pràctica totalitat de bandes de música de Mallorca es reunien el passat cap de setmana a Inca en una trobada que enguany ha estat la quarta i que una vegada més trobava un important ressò popular. Les trobades serveixen d'uns anys ençà per posar en contacte els integrants de les bandes de música de nombrosos pobles, com a medi de reforçar el que són autèntiques institucions populars. Es mantenen i creixen a remolc de l'esforç desinteressat d'uns músics que fan escola. En aquest sentit, les bandes no són únicament camí d'expressió d'inquietuds artístiques, sinó també vertader bressol dels més joves músics.